Bona tarda. Els Minyons de Terrassa han fet història aquest diumenge a la plaça Vella, on han aconseguit carregar i descarregar el 4 de 10 amb folre i manilles, una construcció inèdita fins ara. Quan han aconseguit descarregar aquesta mítica construcció, s'ha desfermat l'eufòria a la plaça. En aquesta diada, els Minyons de Terrassa han estat acompanyats dels castellers de Sants i els castellers de Barcelona. Com dèiem, els Minyons de Terrassa han posat nous límits castellers amb un inèdit 4 de 10 amb folre i manilles. La colla Malva ha aconseguit un castell que fins ara no s'havia vist mai. No només l'han coronat, sinó que l'han acabat descarregant. L'escenari, la plaça Vella, on no hi cabia ni una agulla. Els Minyons de Terrassa han aconseguit aquest diumenge una fita que fins ara semblava impossible, fer dos castells de 10 en una mateixa diada. El primer ha estat el 3 de 10 amb folre i manilles, que han descarregat en primera ronda, el quart que completen enguany. Després ha arribat el moment culminant, l'intent de 4 de 10 amb folre i manilles. El castell ha pujat bellugadís en tot moment i amb un balanceig constant, però no només l'han pogut carregar, sinó que l'han defensat amb dents i ungles fins que l'han acabat descarregant. Després de la gesta, els Minyons han continuat amb un altre castell de dificultat extrema, el 3 de 9 amb folre i l'agulla, que en aquest cas els ha caigut just després d'haver-lo carregat. Finalment han culminat la diada descarregant el pilar de 8 amb folre i manilles i posant el punt final a la millor temporada de la seva història. Menys sort han tingut les altres dues colles que compartien diada. Els castellers de Sants han començat descarregant amb seguretat el 3 de 9 amb folre. En segona ronda s'enfrontaven al seu repte més important, la torre de 9 amb folre i manilles, però l'han hagut de desmuntar i ha acabat fent llenya. Aquesta caiguda ha afectat els borinots, que han hagut de posar una marxa menys i renunciar als castells de 9. Han acabat amb la torre de 8 amb folre i el 5 de 8. Tampoc han marxat contents de plaça els castellers de Barcelona, que venien amb la intenció de superar la seva millor actuació. Han començat amb el 9 de 8 amb una sola enxaneta. Just en el moment de carregar-lo, el castell ha acabat fent llenya. Tot i la caiguda, els barcelonins han continuat descarregant el 3 de 9 amb folre i el 5 de 8. Han acabat amb el pilar de 7 amb folre, el primer que feien aquesta temporada. Els castellers de Sants han començat descarregant amb seguretat el 3 de 9 amb folre. Doncs precisament entre els assistents a la diada dels Minyons hi havia el cònsol dels Estats Units a Barcelona, Marcos Mandojana. El representant nord-americà ha estat rebut per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i els portaveus municipals. Abans de l'exhibició castellera, Mandojana ha pogut conversar amb representants de la colla castellera. A més de conèixer de primera mà les sensacions prèvies a la que acabaria sent una jornada històrica, el cònsol ha rebut un mocador de la colla com a record. Abans de desplaçar-se fins a la plaça Vella, Mandojana ha signat en el llibre d'honor de l'Ajuntament de Terrassa. L'alcalde demana col·laboració política amb el procés de l'aigua. Jordi Ballart es reunirà els pròxims dies amb els portaveus per establir un marc de col·laboració amb el compromís de lleialtat per part de tots els grups polítics municipals. També s'escoltarà l'opinió de la ciutadania. La setmana passada, Terrassa en Comú, Esquerra Republicana i la CUP compareixien en roda de premsa per demanar a l'alcalde Jordi Ballart que liderés la finalització de la concessió del subministrament d'aigua a Mina, que acaba el 31 de desembre del 2016. Es queixaven que l'empresa concessionària havia alentit el trasllat de la informació requerida per l'Ajuntament i que això comprometia el procés i el calendari previst. Ballart ha respost en un comunicat demanant corresponsabilitat i col·laboració dels grups polítics amb el procés de l'aigua. S'ha queixat que s'acusés greument l'equip de govern de passivitat quan ha explicat que s'està treballant amb la màxima transparència i buscant el màxim de consens possible. L'alcalde també ha dit que el requeriment d'informació a Mina ha estat continu i que s'està treballant per millorar l'agilitat en la transmissió d'aquesta informació. En alguns casos, s'ha retardat, segons ha deduït la concessionària, a l'alta complexitat de les dades demandades. Ballart ha garantit el compliment del calendari previst i una consulta ciutadana l'estiu que ve per decidir el futur model. L'alcalde es reunirà els propers dies amb els portaveus per establir un marc de col·laboració en el procés. Les meses electorals de les eleccions generals del 20 de desembre ja tenen presidents i vocals assignats. El sorteig s'ha fet aquest dilluns al matí i ja es pot consultar al web municipal a terrassa.cat. A més del president i dos vocals, també s'han escollit dos suplents per a cada càrrec.
Ja es coneixen els noms i cognoms dels electors terrassencs que són candidats a formar part de les meses electorals de les eleccions generals del proper 20 de desembre. Aquest dilluns a primera hora del matí s'ha fet el sorteig de forma pública a la sala de govern. En total, 2.196 electors, 9 candidats per cadascuna de les 244 meses electorals que es constituiran a Terrassa són els candidats, perquè a més del president i dos vocals per a cada mesa, els sorteig també s'elegeixen dos suplents per a cadascun d'aquests càrrecs entre la ciutadania que figura inscrita a les llistes del cens electoral. Les meses per poder votar a les properes eleccions generals estaran repartides en 46 col·legis electorals i en 137 seccions. Una junta de govern extraordinària ha aprovat la llista de components de les meses electorals. Després és la junta electoral qui valida el resultat del sorteig. Cadascun dels candidats rebrà properament a casa seva una notificació, així com el manual sobre el desenvolupament de la jornada. Els noms dels candidats a les meses electorals i al col·legi assignat es poden consultar al web municipal terrassa.cat a partir d'aquest dilluns mateix. L'Assemblea Nacional Catalana s'ha reunit aquest dissabte a Terrassa en una sessió de treball interna. L'acte ha comptat amb la participació de representants de les assemblees territorials, sectorials i exteriors de l'ANC. El Consell, que se celebra a meitat de cada mandat, ha permès escoltar les bases que treballen al territori i definir les línies d'actuació abans de l'Assemblea General Ordinària Anual. Per a la trobada de dissabte, els coordinadors i coordinadores de cada assemblea se'ls havia encarregat un treball previ de debat sobre diverses qüestions bàsiques. Del conjunt de temes tractats conjuntament destaquen les perspectives per ampliar la majoria social favorable a la independència, el paper de l'ANC en aquesta nova etapa o el procés constituent. D'aquesta manera, l'ANC vol mantenir un sistema de funcionament democràtic i transparent. Recordem, per exemple, i jo us demano que amb la mateixa... I això no és casual. Com sabeu, aquí a Terrassa... Vull dir també que tenim els... Conseqüències econòmiques de la deriva secessionista catalana. Aquest és el títol de la conferència organitzada pel grup municipal de Ciutadans el passat dissabte a les 11 del matí a l'hotel Don Cándido. Dos experts van explicar el seu punt de vista sobre la qüestió. El professor d'Economia Europea, Ferran Brunet, i l'exdiputat de la formació al Parlament de Catalunya, Jordi Canyes. Un centenar de persones van assistir a la xerrada que assenyalava els riscos i incerteses que, segons la formació taronja, comportaria la independència de Catalunya. L'acte va ser presentat pel portaveu del grup municipal a l'Ajuntament de Terrassa, Javier González. Els misteris que té aquesta propaganda no és així. També ens acompanya l'amic de Terrassa i company el Jordi Canyes, que no necessita aquí massa presentació perquè sempre ha sigut un convidat de luxe. Diferències entre catalanes i... La Fira de Terrassa ha viscut tres dies de gastronomia i vi. Ha estat en la tercera edició de la Terrassa de Vins, que per primer cop s'ha presentat junt amb la mostra gastronòmica. Hi han participat restaurants, cuiners, productors artesans i agroalimentaris per difondre la cuina terrassenca, la del Vallès i també la de tot Catalunya. El recinte firal ha acollit Vallès Gastronòmic i Terrassa de Vins, dues fires en una que mostren la millor gastronomia de la ciutat i alhora concentra els millors vins i caves de Catalunya. Ha obert les seves portes durant tot el cap de setmana. Aquesta és la tercera edició de la Terrassa de Vins, que per primer cop es presenta junt amb la mostra gastronòmica. Més de 20 expositors han estat durant tot el cap de setmana dedicats a mostrar els seus millors productes, la cultura del vi i la gastronomia. Per això, aquest any, a més dels cellers, hi han participat restaurants, cuiners, productors artesans i agroalimentaris per difondre la cuina terrassenca, la del Vallès i la de tot Catalunya. Un dels participants és la marca Terrassa Gastronòmica, que identifica 86 establiments a la comarca amb una cistella de 23 productes entre les moltes activitats per dinamitzar el turisme de la ciutat. Els establiments adherits, els comerços la venen, els restaurants adherits la donen a degustar, es pot gaudir del producte, es pot disfrutar del producte, però de moltes maneres diferents. Aquesta és la particularitat i, sobretot,
En aquests moments, les 90 empreses adherides i el recolzament de l'Ajuntament des del Servei de Turisme perquè Terrassa tingui no només un atractiu turístic, sinó també un atractiu gastronòmic. També s'han pogut redescobrir expositors tan coneguts com les caves de Joan Reventós o Maset del Lleó i establiments com Casa Baristo i restaurants com l'Alegria del Teatre, Mum o el Ristol de Viladecavalls. Tots els expositors han ofert degustacions, dues de les quals incloses en els 2 euros que costava l'accés al recinte del 22 de juliol. La plaça Vella ha estat escenari aquest divendres al vespre d'un acte públic reivindicatiu en motiu del Dia Universal dels Drets dels Infants. Els infants, joves i famílies dels diferents barris de Terrassa es van reunir per llegir un manifest elaborat pels participants. L'acte estava organitzat pels centres diaris Fem Camí, Campalet, La Fàbrica de Cantusell i Tremola. L'activitat estava marcada en el context de la celebració de la quinzena dels drets humans a Terrassa, coincidint amb el Dia Universal dels Drets de la Infància. L'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa de la Universitat Politècnica de Catalunya, de la UPC, ha graduat 580 nous professionals en els àmbits de l'enginyeria industrial i de l'enginyeria aeronàutica. Ha estat en el transcurs d'un acte acadèmic que s'ha fet aquest divendres al Centre Cultural Terrassa. Enric Fossas, rector de la UPC, i Miguel Mudarra, director de l'ETSEIAT, han presidit l'acte de graduació d'enginyers i enginyeres d'aquest centre docent. Tots dos han estat acompanyats de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i Joan Puig Pasqual, project manager de l'empresa IMC Toys Societat Anònima, que ha impartit la conferència Saps què hi ha darrere una joguina? Igualment, l'ETSEIAT ha graduat durant l'acte 324 estudiants que han cursat els plans d'estudis anteriors. A més, durant l'acte s'han lliurat els premis als millors expedients i als millors projectes finals de carrera. Esports, en hoquei herba masculí, el derbi entre Atlètic i Egara a Can Sales acabava amb victòria pels visitants, 1-2. Una pèssima primera meitat ha penalitzat l'equip de l'Atlètic, que el descans ja perdia per 0-2. L'Egara és segon a la classificació, mentre que l'Atlètic és quart. El club Egara ha guanyat aquest diumenge per 1-2 l'Atlètic en el primer gran clàssic de la temporada, demostrant que el triomf de fa una setmana al camp del Polo no va ser fruit de la casualitat. Els ratllats han estat més efectius que els groc i negres, que no han passat pel seu millor moment de forma, i al descans els del Pla de Bonaire ja havien encarregat el triomf. El 0-1 ha arribat als 6 minuts. Un penal córner favorable als de Roger Pallarols es converteix en un ràpid contraatac per al conjunt de Patricio Quinan, que Lluís Mercader s'ha encarregat en transformar. En un error defensiu de l'Atlètic, Claudi Quera ha fet el segon per l'Egara en el segon quart, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. L'Atlètic ha sortit amb una altra actitud a la represa i als 3 minuts Pol Parrilla ha retallat distàncies per als de Can Sales. Roc Oliva i Dani Malgosa han tingut opcions d'empatar, però també l'Egara per ampliar el seu avantatge mitjançant Edi Tubau i Pepe Romeu des del punt de penal. Al final del partit, nova tibada d'orelles de Pallarols al seu equip. Un Atlètic Divisió d'Honor no pot fer la vergonyosa part primera que hem fet, d'equip perdedor, d'equip de mentalitat, pensant més en els jugadors que no teníem i que l'Egara, l'estil Egara, i hem fet tota una primera part que, amb perdó, però hem fotut el pena. Tot i així, hem tingut ocasions per marcar, i ells només amb un simple, evidentment no els felicito per la victòria, però només amb caràcter ens han passat la mà per la cara. Amb aquest caràcter és amb el que els va fer guanyar el camp del Polo 2-4, però vaja, fins que aquest equip no se n'adonguin del potencial que tenen i alguns treguin la seva mentalitat o discurs victimista, doncs no farem res. La verdad que el equipo jugó muy bien, sobre todo la primera mitad. Sí, creo que le impulsimos un ritmo y una calidad de pases que, bueno, hacía bastante tiempo que nos faltaba. Y creo que afrontamos el derbi como un derbi.
Sí, se jugó al nivel. Ellos también, bueno, estuvieron un poco más flojos la primera parte, pero la segunda parte, la verdad que nos plantearon mejor el partido y se nos vinieron y, bueno, pudimos aguantar y terminar con este resultado positivo para nosotros. El Club Egar és segon, amb 19 punts, a 2 del líder, el Polo, mentre que l'Atlètic és quart, amb 16. La Lliga, la divisió d'honor masculina, s'atura pels compromisos de la selecció espanyola de cara a preparar els Jocs Olímpics. I en categoria femenina també hem viscut un derbi. L'Egar ha resultat l'equip guanyador davant del Club Deportiu Terrassa per 2-0. L'equip de les Pedritxes ha desaprofitat moltes ocasions ofensives. Tots dos equips estan empatats a la classificació amb 15 punts. El Club Egar ha derrotat el Club Deportiu Terrassa per 2-0 en el derbi femení de la jornada a la Divisió d'Honor. El triomf permet al conjunt del Pla del Bonaire atrapar el de les Pedritxes a la classificació, ja que tots dos sumen 15 punts. L'equip de Ferran Díaz ha merescut almenys puntuar, però l'actuació de la portera Mariona Giravent ho ha evitat. Després d'arribar-se amb empat a 0 al final del primer quart, l'Egara s'ha avançat en el marcador. A la sortida d'un penal córner, una defensora del Terrassa ha tret la bola amb el cos des de la mateixa línia de gol. Els àrbitres han assenyalat un stroke que Maria Tost s'ha encarregat de transformar. Les vermelles han pogut neutralitzar el gol ratllat, però no han estat afortunades ni en el penal ni tampoc en l'1 contra 1 amb la portera. Tost també ha pogut fer el segon per al seu equip abans del descans en un penal. L'Egara ha sentenciat en l'últim quart. Carla López Llauder punxa un xut de la seva germana, desviant la trajectòria de la bola i superant per dalt la portera del Terrassa. Fue un partido que no jugamos del todo bien con bola, pero bueno, las oportunidades que tuvimos las aprovechamos, ¿sí? Y después defendimos, la verdad que con uñas y dientes el resultado y, bueno, por suerte no fuimos con el triunfo. Llàstima, ha sigut una llàstima. Jo crec que ha sigut bastant igualat, ha sigut un derbi maco, però elles han jugat molt bé els dos primers quarts, ens han jugat molt bé, nosaltres hem tingut alguna ocasió, ha estat una miqueta lluitat, però elles han tingut el seu penalti, han fet el gol de penal, llavors ens ha costat anar amb una mica de remolc, ens hem dispersat una mica i el segon quart elles han jugat bé, a l'Egara. I en el tercer quart i l'últim quart les hem passat, els hi hem fet un bany, hem jugat molt bé en els dos últims quarts. Tant Egara com Club Deportiu Terrassa tenen dos compromisos complicats la propera jornada. Les Ratllades visiten la Reial Societat i les de les Pedritxes reben el Club de Campo. I ara a futbol, el Terrassa Futbol Club es col·loca només 3 punts de la zona de play-off d'ascens després d'aconseguir una victòria prou important en un complicat camp, el de la Verneda, el camp del Júpiter 1-3. Era aquest diumenge una victòria, la segona consecutiva de la Terrassa fora de l'Olímpic. El Terrassa Futbol Club ha encadenat la segona victòria consecutiva fora de casa després de guanyar aquest diumenge el Júpiter per 1-3 a la Verneda. Els de David Pirri han ofert una imatge ben diferent a la de l'anterior jornada contra el Palamós i han sumat 3 punts molt valuosos per seguir aspirant al play-off d'ascens. Són novens, però només 3 punts del quart classificat. El Terrassa s'ha avançat al quart d'hora de joc quan Xavi Boniquet ha aprofitat un mal refús del defensa Ignasi per fer el 0-1. L'alegria visitant només ha durat 2 minuts, els que ha tardat el Júpiter en empatar mitjançant Cucú, que supera Barragán amb un xut creuat. Iosu ha pogut capgirar el marcador, però el porter del Terrassa ho ha evitat. En el minut 40, l'expulsió de Vives per doble amonestació ha condicionat el joc del Júpiter, que 3 minuts més tard ha encaixat l'1-2 amb una excel·lent vaselina de Carles Güell. El migcampista del Terrassa repetiria els 7 minuts de la represa amb una acció de gran qualitat per superar Jesús. Poc després, el mateix Güell ha estat expulsat al veure la segona targeta groga. Amb igualtat numèrica, els locals han provat de retallar distàncies, però Barragán ha estat providencial amb dues grans aturades a xuts de Cucu. Satisfecho por cómo lo hemos hecho, el resultado también y ante quién, ante qué equipo, porque no es un equipo que ni mucho menos te lo pone fácil. Tenemos delante un super equipo, un equipazo, el Júpiter no está ahí porque sí, por casualidad. Es un gran equipo y aquí pocos equipos van a salir primero con puntos y segundo ganando 1-3, o sea que el esfuerzo y todo pues aún hace crecer lo que buscamos y lo que perseguimos y lo que queremos en el equipo. Isaac Maldonado, l'últim en arribar a les files agarenques, s'ha estrenat i ha jugat els últims 25 minuts. El Terrassa rep diumenge al Sant Feliuenc. La recerca de l'ús de la llum i les seves aplicacions en els camps de la ciència i la medicina.
Aquest va ser el tema de la jornada científica Terrassa Ciutat de la Llum, que es va celebrar divendres, organitzada pel Servei d'Innovació i Universitats de l'Ajuntament dins dels actes de la Setmana de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Diversos ponents, persones rellevants en l'estudi i desenvolupament de les innovacions tecnològiques que es porten a terme a la nostra ciutat relacionades amb la llum, van participar en la jornada. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, va obrir la sessió de treball. Una cita que vol afavorir que el coneixement no es quedi en el laboratori. I us parlem ara de literatura. L'escriptor de Súria, Josep Fàbrega i Selva, ha guanyat el Premi Agustí Bartra amb un poema sobre la joventut, sota el títol de Sense bitllet de tornada. El Premi Literari Agustí Bartra de poesia ha comptat enguany amb 32 originals, mentre que el de narracions curtes, Josep Soler i Palet, hi han concorregut 23 treballs. El guanyador d'aquest premi ha estat Eloi Rocamora. Aquests són els guanyadors i finalistes de la 12a edició del Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de poesia i de la 6a edició del concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet, que un any més han estat reconeguts a la Biblioteca Central. El guanyador del Premi de Poesia Agustí Bartra és un poeta que, tot i haver entrat fa poc en el món del vers, ja porta 19 títols reconeguts amb diferents premis. Aquest, Sense bitllet de tornada, és el seu treball més personal. La meva poesia és, sobretot, llengua. Són imatges. És poesia d'aquella d'abans. Jo escric en versos decasíl·labs, pràcticament sempre, amb rima, assonant, pràcticament sempre, amb els accents posats allà on toquen. Vull dir que, diguem-ne que estructuralment són molt treballats i molt clàssics. En aquest llibre, que és el meu llibre amb més sentit, ja dic, és el 19è, però és el que sento més meu, més que m'hi he buidat més. Explica, en el fons, és allò del mite del retorn, el retorn als orígens, no? I jo parlo dels meus orígens, propis absolutament, de jove, entre els 10 i els 20 anys, jo vaig viure en una casa de pagès, a la Vall Seca de Súria. El Premi de Poesia, que atorga l'Ajuntament de Terrassa amb la col·laboració d'Amics de les Arts, se celebra des del 1997 i vol promoure la poesia a través de la publicació del treball guanyador que ho farà Pagès Editors. En aquesta edició s'hi han presentat 32 treballs. El primer premi de narracions curtes, Josep Soler i Palet, ha estat per Llàgrimes, un intens relat d'Eloi Rocamora, del qual se n'ha llegit un fragment. El segon reconeixement ha estat per Francesca Caballero, que ha presentat el seu treball El Lago. El tercer classificat, escollit entre una desena de finalistes i extrets de 23 treballs presentats, ha estat per Sílvia González i la seva obra Fill de la Mare. Tots aquests treballs, impulsats per l'Ajuntament i l'Ateneu Terrassenc i amb la col·laboració de Terrassa Centre, sortiran pels voltants de Sant Jordi i en format digital a la pàgina web de l'Ajuntament. L'acte celebrat el passat divendres ha estat presentat per la periodista Mariona Tomàs i alternant amb les actuacions de Marta Esteban i Pau Camero de l'Aula de Cant del Conservatori de Música. Amb aquesta informació tanquem aquest bloc de notícies. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordin que poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet, al portal terrassadigital.cat i també a les xarxes socials. Que vagi bé, bona tarda.